obrir fonts públiques a la ciutat i la veritat és que l'espai canvia, d'allà ens en recordem des de fa més de 2 anys que tenim les fonts i com canvia l'espai amb aigua i sense aigua. Per tant, avui és un dia esperat, com els deia, comencem a recuperar a poc les fonts ornamentals de Sabadell.